Ens centrem ara en la informació sobre el 14F. Davant l'allau d'al·legacions presentades per ciutadans que han estat seleccionats per formar part de les meses electorals, des de fa 3 dies, 2 metges forenses estan analitzant les justificacions mèdiques. I per cert que l'Ajuntament ja ha dit que fins al mateix dia de les eleccions anirà fent sortejos per buscar substituts a les persones que caiguin de la llista per aquests motius mèdics. El dimarts va arribar la primera petició de col·laboració per part de la Junta Electoral de Zona de Barcelona a l'Institut de Medicina Legal i Forense de la Ciutat de la Justícia. El prec era que 2 metges forenses poguessin estudiar la documentació mèdica que els membres de les meses presentaven en les seves al·legacions per no haver d'assistir presencialment al col·legi electoral el 14 de febrer. Des de dimarts la feina s'acumula i els metges forenses col·laboradors han d'analitzar un a un els casos. Un cop analitzats, han de trametre el seu parer mèdic a la Junta Electoral, que serà qui acabi dictaminant si l'al·legació dels ciutadans és procedent. Tenen moltes al·legacions, mils, no? I d'aquestes, pues, les que tenen, suposo jo, una excusa de tipus mèdica. Valoren els informes mèdics aportats, valoren els antecedents mèdics, personals, l'edat, valoren el tractament que estan rebent en aquell moment aquella persona, els tractaments antics. Els metges forenses no havien mai realitzat tasques relacionades amb les eleccions, però són temps difícils i qualsevol sistema que pugui ajudar a agilitzar la gran quantitat d'al·legacions presentades és benvingut. Els metges forenses els hi ha girat molta feina i absorbeixen la documentació presentada tant per la GEC de Barcelona com dels partits judicials de Badalona i Santa Coloma. Però el que me transmeten els companys és que hi ha molts de casos, dimarts ja varen fer molta feina i ahir també, i anirà fent cada dia. Ens sembla bé, ens sembla que qualsevol excusa que tingui un fonament mèdic l'ha de valorar un metge i no un altre professional. Des de l'Ajuntament també es posen a disposició de la Junta Electoral perquè, quan aquesta vagi resolent les al·legacions dels membres de les meses, es tornin a sortejar aquelles taules que s'hagin quedat al descobert, és a dir, sense alguns dels seus membres. Un sorteig que tot indica es podrà realitzar fins al mateix dia de les eleccions.